Hola, què tal? Com esteu? Ja ho veieu, tenim taula parada i és que avui la cosa va de fruites, d'estiu, de bon temps, però també de reivindicació. Avui tindrem l'Anna de Leker & Healthy, que farà servir tots aquests productes per preparar-nos receptes refrescants on la fruita és protagonista. A l'On es fa ens n'anirem fins un obrador de gelats, que ara que ve el bon temps també ja tenim ganes de tastar doncs, això que és imprescindible per l'estiu. Ens visitarà un activista, el Plastic Hunter, un artista, però a més activista en defensa doncs, precisament del medi ambient. I també ens visitarà avui aquí un conte preciós amb un missatge molt potent. Tot això i moltes coses més aquí, així que benvingudes, benvinguts, som-hi! Doncs avui us ho dèiem que farem receptes on la fruita sobretot és protagonista. I qui és la nostra estrella en fer receptes saludables? Doncs l'Anna de Leker & Healthy. Benvinguda, Anna. Gràcies. Escolta'm, quina taula més xula que tenim avui. Molta fruita. Ha arribat el bon temps i això vol dir que tenim molta fruita i que ens agrada molt, a més. Sí, a l'estiu tenim fruita de molts colors. A mi m'encanta la fruita d'estiu, millor que la d'hivern. Sí. I avui doncs això, preparem tres receptes, tres postres que podem fer amb fruita, perquè no sempre haguem de buscar ultraprocessats, no? Molt bé. Podem menjar fruita de maneres molt divertides, també. Doncs pues vinga, a veure, per on començarem? Començarem per el plàtan. Vale. El plàtan és una fruita que tenim tot l'any i que agrada molt a molta gent. Aleshores farem com unes barquetes amb el plàtan, utilitzant-lo com a base. I la gràcia d'això és que podem combinar-ho amb moltíssims ingredients diferents. En aquest cas, un dels meus preferits, com ja tothom sap, que és la crema de cacauet. Molt bé. Aleshores, el que busquem és partir el plàtan en compte que no es trenqui. Val. Ara ve la part difícil, eh? Per sí, ara tant... ve la part que se'm desmunta. No, segur que no. No, queda bé. Vale. Escolta, plàtan verd, madur... En aquest cas, com que l'hem de partir pel mig... Està una mica verd, no? Potser va sí, millor. Sí, és millor, perquè si no se'ns desfarà. Aleshores, el que farem... Posar-lo. En podem fer uns quants, i així... L'hem presentat a la taula. Exacte. Seria un... A lo banana split. Vale. De versió estiu, no? Sí. Perfecte. I saludable. Aleshores, anem a ficar-hi. Intentarem, perquè és una mica densa, però ficarem la crema de cacauet per al sobre. Al llarg de tot el plàtan, molt bé. Vale. Perfecte. Crema de cacauet, com sempre, si tenim algun al·lèrgic, alguna cosa, es pot canviar per una altra cosa. O una altra que ens agradi més, com la d'Anacard, sí, que és la teva preferida. Sí, sí, sí. Abans estàvem comentant aquí les cremes, no sé què, però és veritat que ara la de cacauet és una de les que trobem també molt fàcils, no? Sí, pràcticament tot arreu. Hem de vigilar els ingredients, que sigui 100% cacauet. S'ha de revisar, oi, les etiquetes, Anna? Ens sí. Hem d'acostumar una mica, no? És molt important, perquè a vegades... El tant per cent, no?, de les coses que porten. Exacte, i en el cas de la crema cacauet, que sigui 100% cacauet. Pot ser torrat, però que sigui cacauet, perquè moltes vegades hi afegeixen sucres, olis... I si no, fer-la a casa, que és molt senzill, també. Sí, la veritat és que és d'aquelles coses, no?, que a vegades ens pensem que és molt complicat i la podem fer... Per sobre, decorem amb el que vulguem. Vale. En aquest cas, jo optaria per ficar-hi coco, que queda molt bé. En aquest cas és un coco deshidratat, podria ser coco ratllat... Molt bé. Coco també ets bastant fan, eh, Anna? Sí, la veritat m'agrada molt. Sí, jo també, i no tinc costum de tenir-ne. Ajudar-me. Bueno, és allò de les fires d'abans, saps? Allò que hi ha aquella fira així amb els cocos talladets, doncs mira, em recorda això. També ens ajuda a vegades a endolcir plats, d'endolcir el iogurt, no? Si comprem un iogurt natural, el podem endolcir perfectament amb coco ratllat. No cal afegir cap sucre ni... Clar. Podem posar un toc de color amb la fruita. Aquestes
fruites d'estiu, eh? Sí. Tenen tant de color, bastant de molt. És com un pica-pica, no? Allò que obres la nevera i veus aquests colors, no? I vas allí picant. Jo he de dir que navius sempre en tinc. I és, sí, obres la nevera i posarem una mica de xocolata ratllada. Així pels més golafres, que no s'acabin de queixar. A veure, hem de dir que és... És com un pastís. Anna, la veritat és que és tan bonic com un pastís. O com unes torrades, que en comptes d'utilitzar pa, sí, fem servir el plàtan. Clar, això per esmorzar també, no? Hem dit de postres, sí, però... A veure, cal dir que és... crema, cacauet, plàtan, xocolata, tot això són aliments que són calòrics. Vull dir, no se'n pot abusar tampoc. Però és molt més saludable un postre així, o un esmorzar així, que no obrir un sobre d'alguna cosa, no? Farem per aquí. I ara farem una pizza. Vinga. Jo soc molt de pizza, ja, eh? La pizza, sí. Pizza és saludable. Una pizza d'estiu. És molt divertit, això, fer-ho amb nens. Vale. Perquè... Està bé que ens... No? Aquestes receptes també que podem fer amb tota la família, al exacte, final. Perquè també volen participar molt, no? A vegades. I també que... A vegades costa, no?, que els nens mengin més fruita. I d'aquesta manera ho farem d'una manera divertida. I és el ser més vistós. I fins i tot donem idees, perquè a vegades tenim aquestes típiques festes d'aniversari, Anna. Sí. No? A les que sempre recorrim els trianglets de xocolata, aquestes coses potser no tan saludables, i potser si veuen una pizza, no?, en forma de fruita, això, doncs mira, pot ser un reclam per canviar una mica les regles del joc d'allò que fem sempre. Sí, jo trobo que és divertit presentar-ho així. Uh-huh. Utilitzarem iogurt grec. Uh-huh. Una altra de les estrelles, eh? De... Sí. Aleshores, el que volem amb això és com si féssim la pizza, no? Vale. Molt bé. Com si ara estem posant la tomàquet, eh? Exacte. Si em veu un italià dirà, què està fent aquesta? Demanem disculpes als italians que ens estiguin bé, excusa. Vale. Molt bé. Aleshores, a damunt podem decorar amb fruita de colors, el raïm, i pot quedar molt bé. Posarem uns grans de raïm, partirem pel mig. Molt bé. Sí, ara fiquem els nostres toppings de la pizza, sí, eh? Escolta'm, ara et faré una pregunta aquí, trampa. Tu ets de pizza amb pinya o sense? Amb pinya. A mi m'encanta barrejar dolç i salat. Jo també, eh? Ara algú ens estarà matant per dintre, eh? Però jo també sóc de pizza amb pinya. Avui, per exemple, que se m'està acudint ara una altra forma de menjar la síndria, m'he fet una amanida amb síndria. Ah. I era síndria amb formatge fresc, que portava cogombra. Ah, i ja bé. Està. I fiques menta o així, pots ficar nous. En realitat és com un gazpacho, però sòlid, no? També. També. Perquè al final, no?, els gazpachos són, també se'n fan de síndria ara, no? Són aquests ingredients una mica passats pel torrent. Sí. Es pot fer un gazpacho de síndria, queda molt bo. A veure, ficarem per decorar unes cireres. Mira, que xulo. A veure, si ho fem per nens, millor treure el pinyol, eh? Això s'ha de dir. Que... Aquí, que segons com ho fem, no podem liar. Aquí, els que estem a dins i a fora som adults i... Li sabrem treure el pinyol. I ho sento, però hi ha de ficar xocolata perquè hi queda bonic. Sí. També la part estètica, sempre ho diem, també sí, té un punt important. Això és l'orenga, eh? Sí. De la pizza és la nostra decoració estrella. Super. Ja, quina bona pinta. És que saps què passa? Que m'estic imaginant els que esteu a casa o bé els que estan a dintre, que ja els hi entra... Mira, mira, aleshores, mira, a l'hora de... Oh. Queda bonic. Queda molt bonic. Deixarem per aquí davant. Doncs perfecte, ja tenim la pizza. Calla. Molt bé. I la tercera recepta... Jo això ho faig molt... Veig molt com un esmorzar, com un berenar, però com un postre queda molt bé, també. Que utilitzarem aquests gots. Ficarem aquí. Molt bé. I podem fer servir la fruita que més ens agradi. Però a mi m'agrada molt el color del kiwi. Així que... Sí, a mi també, eh? També aquí kiwis de color groc. Sí, que queden... els he vist avui. I, de fet, quan estava buscant els ingredients i això de la llista que me'n demana l'Anna, sempre he tingut el dubte, dic, ara no sé si groc o verd, no?
I dic, bueno, va, verd, perquè és com més tradicional i clàssic, no? Però de gust i això, saps que no els he provat mai, no? Anna? Són iguals? El groc és més dolç. Ah, a mi m'agrada més el verd. El groc acostuma a ser més dolcet. Vale. Però jo sóc de fruites més àcides. Més àcides, sí, jo també. La poma més verda. Però si volguéssim, això ho podem fer amb meló, amb maduixes, amb el que vulguem. Apartaré els gots perquè es pugui veure. Sí, perquè lo de tallar també... Sempre em sorprèn, Anna, perquè jo sóc bastant dolenta. Jo menjo el kiwi partint-lo per la meitat i com si fos un iogurt amb cullereta, sí. Saps? Això ens ho van ensenyar al cole i no he passat d'aquí, no he evolucionat. Sí, jo també ho faig així a casa. Però ara el que interessa és tallar-ho a quadradets. Uh-huh. Aleshores, és més interessant fer-ho així perquè, si no, se'ns pot complicar la cosa per tallar-ho. Que no és el primer kiwi, tampoc. És com, és com el mango, sí. Que per menjar-lo a casa jo també faig com un kiwi, no? L'obro, llavors el trec amb la cullera. Vale. Com l'advocat, no? També. Bueno, tu l'advocat ja és professional, però jo l'advocat encara faig aquella tècnica de la cullereta. Un dia hem de fer aquí maneres de sí, servir l'advocat. Sí, de tallar, no? Perquè segur que molta gent li interessa de... A veure, tallarem a daus. Escolta, mentre vas fent això, Anna, et pregunto, com vas de projectes? Perquè sempre estàs allí. Al mercat encara hi sou, el fent mercat, aquests sí. Tallers saludables? Sí, ara el següent serà el dia 15. Molt bé. Segurament farem un taller de cuina saludable al Mercat Central de Tarragona. Uh-huh. I tota la informació està a la pàgina web del mercat. Perfecte. Així que... Si la gent es vol inscriure, sí. Allí trobaran allà... tota la info. I és tot. Molt bé. I, a més, què? Més coses, o no? Més coses. Estem preparant amb una nutricionista, amb la Elsa, un curs... farem uns tallers online, com un webinar, d'alimentació per millorar la salut hormonal femenina. Molt bé. Perquè no és normal tenir dolors premenstruals ni durant la regla. I, doncs, amb aquest curs explicarem... com... Cuidant la nostra alimentació, exacte. No? Amb aliments antiinflamatoris podem millorar aquest aspecte de la salut. Molt bé. Estic muntant aquí, combinant el kiwi xulíssim. Amb el iogurt. Xulíssim, sí, ens queda res l'últim minutet, Anna. Veurem aquesta espectacularitat de colors que ens ha deixat avui la fruita. Tenim la síndria pizza, el banana split transformat d'estiu, versió d'estiu, i aquests, doncs, gotets de... Ja ho veieu, de kiwi, que ho veu deia l'Anna, poden servir de postres, però també poden servir, doncs, per esmorzar o per berenar. Sí. Xulíssim, Anna. Ja ho tindríem. Moltes gràcies, com sempre, una setmana més. Que vagin molt bé tots aquests projectes i esperem a veure si tenim una propera sessió i ens sorprens, com sempre, amb les noves receptes. Gràcies, Anna. A tu. Res, nosaltres ens n'anem fins on es fa, i és que un altre protagonista de l'estiu és els gelats, com bé sabeu, i nosaltres ens hem ficat dins d'un obrador que fa anys i anys que funciona. Poques coses fan més estiu que un bon gelat. Clar que se'n poden menjar durant tot l'any, però no ens enganyem, amb l'arribada de la calor és quan més presten. I tipus i formes de gelats n'hi ha per avorrir, però la nostra missió és veure on i com s'elaboren. Per sort, a casa nostra gaudim de diversos gelaters artesans. En aquesta ocasió visitem la Ivense, de Salou. La petita de la cinquena generació serà la nostra anfitriona. Ens diu que per fer un gelat, el primer que hem de tenir és imaginació. Sí? Ja heu pensat com voleu que sigui el vostre gelat? Doncs una vegada l'haguem imaginat, el segon pas és formular la recepta. Una feina d'equilibri de la química dels ingredients. La llet, l'aigua, la fruita, els sucres, els alcohols... Hi ha molts ingredients dintre la geladeria que són enemics i s'han de fer amics. És vital que es portin bé entre ells perquè ens puguem menjar el gelat amb la consistència adequada, tenint en compte que estarà a uns 18 graus negatius. Per cert, ja us avisem que avui tindrem un ball de xifres importants al voltant de la temperatura. De moment, el que fem és centrar-nos en la planta de pasteurització, que és on començaran a manipular les matèries primeres. S'utilitzaran diversos tipus de llets i sucres, estabilitzants i fruites.
En el nostre cas, veurem tots els passos per obtenir un gelat d'ametlla garrapinyada com aquest. Tornem, però, a l'obrador. En aquesta gran olla es barregen les llets i els sucres i se li aplica calor. La pugem a 85 graus. Després, un cop la tenim a 85 graus, hem d'evitar aquest creixement bacterià i el que fem és baixar-la de cop a uns 4-5 graus. I prèviament a baixar-la de cop, el que fem és passar-la per un homogenitzador, que el que fa és apretar amb una pressió de 3.000 bars aquesta base perquè qualsevol grumoll o qualsevol sensació de greix, de sucre o de fruita que no està net o fi al paladar, doncs es quedaria amb aquest filtre. Per tant, calentem, homogenitzem i refrenem. Transcorre aquest circuit fins a arribar a aquest altre recipient on la base del gelat reposarà durant un mínim de 6 hores, en constant moviment i amb una temperatura positiva. A partir d'aquí és quan comença la curva de l'aire i de l'elasticitat. Si hem fet bé aquest previ formulació que hem estat buscant al començament, tots aquests ingredients durant aquestes 6 hores treballaran, es faran amics i permetran l'entrada d'aire, que en el cas artesà és només l'emulsió que s'aconsegueix dintre de la màquina, cosa que en el cas industrial sí podem introduir aire, nosaltres no. Un gelat artesà ha de pesar molt més que un gelat industrial. Amb la base reposada, el següent pas serà convertir el producte líquid en una pasta sòlida. Per això ho passem per una màquina, que l'únic que fa és estar en constant moviment, les parets es refreden moltíssim, i a modo de ganivet va raspant les parets i obtenem aquest gelat. I aquest aire, perquè el gelat sense aire és impossible, seria un polo. Un polo no té aire, és a dir, és una barreja que no necessita equilibri, que no necessita res, posa, es porciona, es posa al congelador i ja està, l'hem de llevar. Però recordeu que el gelat l'agafem amb una cullera, que és algo que té aire. En aquest punt també hi afegeixen una porció de la base neutra del gelat amb aquesta mena de crema d'ametlla que hi donarà el gust. Mireu, just al costat estan fent el mateix amb el de llet merengada. S'introdueix la mescla a la màquina, que seguirà remenant la pasta uns minuts més. Quan el procés està completat i el producte ja té la consistència desitjada, els gelaters obren la comporta del recipient i voilà! Li afegeixen ametlla garrapinyada que prèviament han picat i l'últim pas serà un nou cop de fred. Durant 40 minuts el passem per un abatidor de fred. Llavors aquests gelats es passen uns 20 minuts, 30 minuts amb aquest congelador potent. Sellem la qualitat i arribem a una temperatura del centre del gelat a menys 40 i ja podem emmagatzemar i ja podem repartir. Fins aquí el procés d'elaboració del gelat. Si a l'inici parlàvem d'imaginació, en l'execució final també hi entra en joc la creativitat per servir el gelat, ja sigui en petites píndoles, en terrines, amb galeta o envoltat de fruites i d'aquesta explosió de colors. I res, el següent pas ja sabeu quin és. Bon profit! Doncs és un moment especial perquè avui presentem aquest conte que es diu Ja no tindré un germanet, l'estiu de la nostra Crispeta, que és un conte sobretot per acompanyar els germans quan es produeix doncs, un dol perinatal. És per això que tenim amb nosaltres l'autora d'aquest conte tan preciós, que és l'Ariadna Díaz. Benvinguda, Ariadna. Benvinguda, gràcies. Escolta'm, primer de tot, com va sorgir una mica la idea de donar resposta a un conte que no hi era, no? Hi havia com un buit, no?, que necessitava estar omplert d'una manera per arribar als infants. Com va sorgir aquesta idea? Doncs bé, aquest conte il·lustrat sobre la mort i el dol perinatal sorgeix, de fet, des d'una vivència personal per cobrir una necessitat personal que era per poder transitar una pèrdua personal. I és en una primera pèrdua. Jo ja tinc una filla que té 3 anys, l'Ona, que em quedo embarassada d'un segon fill o filla i el perdem a les 9 setmanes. I en un moment de molta confusió i de no saber com afrontar aquesta nova situació personal, em sorgeix la necessitat d'escriure un conte
Jo feia de jove escrivia, feia molts anys que havia deixat de fer-ho i és la meva manera de començar precisament aquest dol. Et va ajudar, no? Va ser una mena de teràpia realment també per tu, Ariadna, no? Tinc la sensació posar-te, tornar a agafar, no? Allò que feies de joveneta, d'adolescent, no? Sí. Tornar a agafar el paper i el boli i posar-te a escriure. Va sortir molt ràpid la història? Doncs, de fet, va sortir d'una sentada. Vull dir, quina necessitat, no? Exacte, va ser com buidar-se, no? Suposo. Exactament, perquè em vaig ficar molt en la pell de la meva filla. La meva filla en aquell moment era molt petita, tenia un any i pico, però em vaig trobar amb que jo li havia explicat que tindria un germà o una germana i quan va passar això tenia també la necessitat d'explicar-li que no seria així, encara que poguessin pensar que era massa petita per entendre-ho. Uh-huh. I precisament el conte és explicat des de la veu de la germana i tots aquells pensaments que jo pensava que la meva filla podia estar pensant i totes aquelles preguntes que com a adults ens poden semblar boges o que no tenen sentit, però que els nens en una situació d'aquestes poden tenir i necessiten tenir respostes. T'asseus, escrius tot això, totes aquestes respostes que es feia l'Ona o que t'imagines, no?, que l'Ona s'estaria passant pel cap. I llavors, com comença el viatge fins a arribar a això, no? Perquè em deies, això, la meva filla tenia un any i mig, no? Ara en té tres, per tant, ha sigut, entenc, un procés llarg, però que, a més, pel mig hi ha hagut una il·lustració fantàstica per acompanyar el conte, a més hi ha entrat el Jan, també, de Xiula. Com ha sigut tot aquest viatge, no?, per dir-ho així? Sí. Doncs, bueno, com t'explicava, a l'inici era simplement un projecte personal d'escriure un conte, però tots els meus amics i familiars em van començar a dir que estava molt bé i que intentés contactar alguna editorial per a veure si tenia possibilitats. I jo vaig contactar a la Mariona, que és la gran il·lustradora del conte, que a mi ja tenia contes d'ella i m'agradava moltíssim, i ràpid, el primer dia que li vaig explicar el projecte, em va dir que sí, amb els ulls tancats, i va ser quan vam tenir una segona pèrdua, un altre cop al voltant de les segones setmanes, que jo aquesta ja no vaig saber com digerir-la sense suport professional, i va ser quan ella em va parlar del Jan, que precisament era amic seu, que era terapeuta d'aquest tipus de situacions. I la història és curiosa perquè, clar, va passar a ser el meu terapeuta i a la vegada vam formar aquest equip de que pogués donar suport al conte. I és curiós, i m'agrada explicar aquesta anècdota, perquè el Jan va ser la primera persona que es va llegir el conte i no em va dir, oh, que bonic, no, em va dir, tu no has fet el dol. Perquè precisament aquest conte al principi estava molt desbalancejat de la primera part de li expliquem a la meva filla de que em quedaré de que tindrà un germà, molt desbalancejat de simplement et dono la notícia de que ja no el tindràs. I jo en aquest procés de treball amb el Jan i de no sé si dir superació, perquè una cosa d'aquestes no la superes mal, simplement la integres, que vaig refer aquest conte després del meu viatge i de realment fer aquest dol de les dues pèrdues, que va poder aquest conte anar-se transformant no tant en un conte de la mort, sinó precisament del dol i del procés de superació o d'acceptació que ha de fer la família per poder arribar a tornar a arrelar-se a la vida. Per tant, hi havia al principi, no?, com un viatge exclusiu per l'Ona, no?, i al final és com un viatge familiar, no?, sí, sí, per superar doncs, una cosa que passa a moltes famílies i que de vegades no sabem també com explicar-ho, no? Exacte. Sí, aquest conte precisament intenta ser una eina perquè les mares i els pares puguin acompanyar els seus infants explicant-los que anaven a tenir un germà i una germana i que ha vingut però ha marxat massa aviat i acompanyar amb eines que s'expliquen tant a la guia com es poden veure representades durant el conte, que realment els nens necessiten, però també els adults, perquè precisament quan molts adults, quan es troben en aquesta situació, ni ells mateixos saben com gestionar-ho.
És per això que al final, no, hi ha aquesta guia que ha fet també el Jan de com acompanyar, doncs, tot aquest procés, i al final és com un manual d'ajuda, no? Una mica, no és només un conte, sinó que és moltes més coses. És una eina 360, podríem dir, no? Exacte, sí, sí. Escolta'm, ara que ha sortit el llibre, que està a punt de sortir, com estàs? Bé, no? També és com un altre fill, no? Entenc? Sí, no, totalment, totalment. Sí, sí, realment, just em va arribar aquest exemplar ahir, a més era el meu aniversari. Uau! O sigui, va ser... Felicitats, de dobles. Va ser un regal increïble, i a la vegada, després d'aquestes dues pèrdues, hem tingut una filla, la Gala, que just ara té un mes, i realment a mi aquest conte m'ha ajudat moltíssim i em sento molt agraïda perquè realment he pogut disfrutar i gaudir de l'embaràs i del naixement de la Gala d'una manera que jo abans pensava que seria impossible. Escolta'm, quan és la presentació? Quan descobrirem tot el que s'amaga aquí dins i la gent podrà anar a comprar aquest conte i aquesta eina tan, tan meravellosa? Doncs aquest conte, que és editat pel CEP i la Nansa, estarà ja a llibreries a partir del 15 de juny, i farem la presentació oficial a Tarragona, al Pati del Teatre Metropol, el 18 de juny, a les 12 del migdia. Perfecte, això. Escolta'm, no només pot ajudar els germans, sinó que al final els contes tenen aquesta cosa poderosa que també li pot estar passant a algú del costat, a un amic, a un company de classe, a un veí, no? Que a vegades limitem el nostre radi pensant amb els familiars propers, però el radi, no? Quan més en parlem segurament i ens traiem els tabús de parlar d'algunes coses, potser també ens funciona com a societat, no? Sí, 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 totalment. Vull dir, m'he trobat en aquesta situació de jo explicar tot el que m'havia passat i és que te n'adones que, bueno, els percentatges són altíssims. Vull dir, realment li ha passat a moltíssima més gent de la que et penses, i sobretot quan són pèrdues del primer trimestre, la gent encara ho passa amb molta més solitud perquè no ho has dit a la feina, no ho has dit pràcticament als teus amics, etc. I te n'adones que li ha passat a moltíssima més gent de la que creus. Escolta'm, la comunitat professional d'aquest camp sempre comenta, no?, que és una eina que faltava, no? Exacte. Al final és com si hagués hagut, ho dèiem abans, un buit que realment sembla que s'ha omplert. Així és. Sí, de fet, amb el Jan i amb altres psicòlegs que he vist al llarg de tot aquest procés, o d'inclús genetistes o ginecòlegs, etc., sempre que parlava d'aquest projecte em deia és que realment hi ha molt poques eines per acompanyar els adults i ja els germans ja era algo que ja no s'havia pensat mai, perquè moltes vegades se'ls dona la notícia i no se'ls explica res més després. Diuen, ja tindràs un germà més endavant, i no se'ls dona resposta i els nens ho pateixen més o igual que un adult. Clar, segurament a vegades no ens fa por explicar-los les coses, no? Els nens, quan parlem de mort, quan parlem Exacte. De coses serioses, però que en realitat formen part de la vida. Exacte, i la mort al final no és res més que una etapa més que la vida, i depenent de l'edat que tenen els infants, has d'explicar les coses d'una manera o altra. Està clar que has d'anar amb compte i quines paraules utilitzes o com ho expliques, però des de ben petits els hi pot explicar tot, i realment, a la llarga, bueno, ara per sort sí que es parla molt de tot el tema de les emocions amb els infants, però jo crec que el tema de la mort és l'assignatura pendent que, com que els adults no sabem encara com gestionar-ho, molt bé, no? Com gestionar-ho, amb els fills encara ens fa més por. Escolta'm, gràcies, Ariadna, per passar-te pel Som i explicar-nos, doncs, aquest conte tan bonic, que ens ha encantat fullejar-lo i tocar-lo, després d'aquest viatge, doncs, tan emocionant. Però, a més, et podem seguir a través de la xarxa social. Jo no tindré un germanet, no? Perquè Exacte. Allà aneu penjant tota la informació, novetats sí. i moltes històries, em sí. sembla. Exacte. Doncs et seguirem a les xarxes socials, també. Moltíssimes gràcies.
Doncs ja ho veieu, després d'aquesta història, d'aquest conte tan preciós, nosaltres res, descansem uns minuts i de seguida tornem aquí al Som-hi, que no s'ha acabat. Fins ara. Doncs nosaltres ara estem d'aniversari i és que el Mercat de Torreforta fa 40 anys. Nosaltres ens hem apropat per parlar amb paradistes que pràcticament han viscut i crescut aquí i ens expliquen per on passa el futur d'aquest lloc tan especial. Fa menys d'un mes que el Mohamed va obrir la seva parada al Mercat de Torreforta. Ha treballat de pescador durant 20 anys a Cambrils i també havia regentat una peixateria a Reus. Feia 2 anys que volia impulsar el seu negoci en aquest equipament municipal i ara ho ha aconseguit. Amb ell, actualment, són 8 les parades obertes, que contrasten amb les 5 que resten inoperatives. En molts casos, quan els seus paradistes s'han jubilat, no hi ha hagut relleu generacional. Ara estamos abajo. Hemos cerrado muchas paradas, debido a que las personas nos jubilamos y nuestros hijos no quieren seguir con el negocio. És la realitat d'un equipament que fa exactament 40 anys que va obrir portes. La celebració d'aquestes 4 dècades de vida s'ha repartit en el calendari. Entre d'altres accions, s'ha pintat un mural en una de les seves façanes i s'ha organitzat una fideuada popular per atreure nous clients. Els paradistes que han estat al peu del canó tot aquest temps expliquen que han viscut èpoques de tota mena, anys en què aquests passadissos estaven plens a rebossar i períodes en què hi havia massa parades així, sense venedors ni compradors. Amb la mirada posada al futur, una de les vies que podria ajudar a dinamitzar aquest espai seria obrir també la tarda. A hores d'ara, l'hora de tancament és a les 2 del migdia i Espinsa, l'empresa municipal de mercats, no descarta ampliar l'horari. Som ja prou madurs per poder mantenir debats com, per exemple, el que s'ha obert recentment i no l'ha obert l'empresa de la possibilitat de fer extensius, de tenir un horari més ampli del que hi ha en l'actualitat. Insisteixo, serà el que ells vulguin que sigui i l'empresa pública de mercats el que farà és acompanyar-los en la decisió que prenguin. Malgrat les incerteses que planteja el futur, els darrers projectes empresarials que s'han instal·lat al mercat, com el del Mohamed o el de la Rosa i la seva família, funcionen satisfactòriament. Primera vez que he vist aquí y estoy contento porque van viniendo gente poco a poco y va conociendo. Yo tengo que explicar lo que le gusta a la gente, a ver qué le gusta y traigo más productos y traigo pescado fresco, marisco. El mercat s'obre a les 8:30, potser te venen los de primera hora, després tens un moment de parón i cap allà a les 11 o així te tornen a vindre la gent a comprar. Vull dir, és un continu. Aglomeració potser no n'hi hagué, però no pares d'anar despatxant. Els dimarts és un dia d'entre setmana normal, però la veritat no mos podem queixar. A fora també hi ha noves iniciatives empresarials a punt de veure la llum. Està previst que pròximament obrin les portes de 2 nous negocis als locals exteriors del mercat després d'aconseguir la màxima puntuació en el procediment públic de licitació de parades. Tot plegat amb un únic objectiu, i és que el mercat de Torreforta continuï sent un gran punt de trobada dels veïns i les veïnes dels barris de Ponent. Doncs abans de presentar-vos el nostre proper convidat, fixeu-vos bé en aquestes imatges. Queda clar, doncs, que les nostres costes necessiten d'un superheroi que faci aquesta feina, i és que resulta que aquest superheroi existeix. És el Plastic Hunter, el tenim aquí amb nosaltres. Ell és capaç d'amb tot això que he vist al voltant de les nostres costes, fer, a més, art, però és que darrere d'aquesta màscara s'amaga el Jordi Llort i teníem moltes ganes de parlar amb ell. Benvingut, Jordi. Molt bones, a vosaltres. Escolta'm, primer de tot, no sé si dir-te Jordi, Plastic Hunter, com t'hem d'anomenar?
No, Jordi, Plastic Hunter és l'alter ego quan vaig a caçar plàstic a les platges. Escolta'm, tu et defineixes una mica com artivista. Què vol dir, artivista? Bé, jo sóc molt multidisciplinar, però sempre he estat lligat al teixit associatiu de la ciutat, de Tarragona, amb els, per exemple, amb Salvem la Platja Llarga, el Llobos de la Marquesa, i més altres, no? Però, doncs, d'alguna manera, tota aquesta acció mediambiental que faig i el meu art, si es casen, surt l'artivisme, no? El concepte d'art i activisme. Necessitem un superheroi, realment, perquè a les costes hem vist imatges realment que, bueno, ens fan mal als ulls, sí. Podríem dir, sí. I es necessita potser no un, sinó més d'un superheroi, segurament. Sí. De fet, tots tenim el poder i és aquesta la nostra gran força, no? Jo sempre ho dic a la canalla, que faig tallers a les escoles, i d'alguna manera, per fer més visible tot aquest treball invisible, doncs el superheroi ràpidament doncs, canalitza, com bé va fer el Capitán Siam, no?, als anys 90, i que jo a vegades dic, sóc el fill del Capitán Siam, perquè jo vaig... És hereu, no?, d'aquella essència que ens van inculcar tots una mica, sí, no? Sí, sí, sí. Escolta, Jordi, veiem aquí una estesa fantàstica, preciosa, que és una mica el reflex, també, de tot el que ens podem trobar. Com funciona la teva manera de treballar? Bé, jo vaig començar uns 4 anys amb el plàstic. Jo, ara ja avui en dia, conec els protocols que s'han de seguir per detectar i recollir degudament els plàstics, microplàstics, menys de 5 mil·límetres, mesoplàstics, més de 5 mil·límetres, i tots els altres residus que acaben a la nostra costa, no? Aleshores, doncs clar, comences, però ara estic en un punt que ja doncs, sóc coneixedor de moltes coses tècniques, que òbviament al principi quan un hi va a recollir plàstic no sap. Fa amb la bona voluntat, no? Aconsello doncs, que s'informin i abans doncs, que mirin algun protocol, per exemple, d'observadors del mar o Microplastic Watchers o que estan respaldats pel CSIC, pel Museu Marítim de Barcelona i per més instituts. I són protocols i fitxes de catalogació de plàstics que podem realitzar individualment o en família o amb amics. Pot ser una activitat a les nostres col·lectiva, platges. No? Sí, sí. Escolta'm, veig aquí una estesa fantàstica, increïble, d'obres d'art molt curioses. Com les has anat creant una mica? Doncs d'alguna manera he anat tocant moltes disciplines. Jo soc dissenyador gràfic, il·lustrador, sempre he estat vinculat al món de l'art i al món associatiu, però doncs, ja fa uns anys que estic veient que amb aquest material, amb aquesta matèria prima, que tant de bo se m'acabi, no?, aquesta matèria prima de les platges, doncs es pot fer, i he anat passant per diverses disciplines, no? D'alguna manera, també una tasca pedagògica de que l'art doncs, en si, hi ha l'art contemporani avui en dia que porta un bagatge, com diria el Duchamp, qualsevol objecte pot ser art, com diria el Joseph Weiss, tothom pot ser artista, l'art és revolucionari, és una manera de transformar, força, no?, una eina transformadora de la societat. Per tant, jo començo amb moltes coses. Veiem aquí les màscares, que vaig començar amb això, no? De tot aquest neguit que tinc també de les màscares. Un gran museu que puc recomanar és el Museu Quai de Branly, a París, que és el museu etnogràfic més bonic que he vist mai. Allà tenen totes les disfresses, totes les màscares del món que anaven a aquells pirates, no?, el capità Hook i això, i agafaven tot, no?, i després els grans imperis s'han dedicat, anglesos i francesos, a recollir-ho, no?, i ho tenen tot allà ben mostrat. Vaig començar amb les màscares, perquè també és una cosa que ens lliga, el que has dit tu, aquesta força que necessitem, aquest poder, i més enllà de l'humà, no?, és una força sobrenatural que necessitem per netejar tota aquesta gran lacra, que és el petroli. No oblidem que darrere hi ha el petroli, que ja porta més de 2 segles amb geopolítica, produint guerres i moltes més coses. Llavors, després de les màscares, fa un viatge per la pintura, us ho vaig ensenyant, perquè el que llavors dic, doncs, d'alguna manera, per fer més visible, per anar més de l'art, doncs començo a versionar, aquesta és una obra petita, per versionar obres clàssiques, aquest és un Turner, el Temerario portant-se a dique, a desballestar, i llavors jo, a partir del residu que caçat a la platja, òbviament el selecciono, passa una quarantena a dalt al taller, al terrat, i a baix tinc el taller, i llavors, després de seleccionar, començo a ensemblar, que això és la tècnica que es diu d'assemblage, que és el típic assemblage. Dic, això és complicadíssim, no? Sí. Perquè al final és com un trencaclosques, no?, acuradíssim. Sí, realment, realment és una feina una mica de xinos, per donar l'expressió, però...
és una miqueta d'anar posant. S'ha de tenir molta després, paciència. He fet instal·lació, que he posat una mostra, perquè aquesta la vaig per inaugurar al CRAI, d'aquí a la universitat, Rovira i Virgili del Campus Catalunya. Doncs Albert Macalla va decidir comptar amb mi per inaugurar el nou cicle, després de 2 anys de pandèmia, tancat, i vaig fer una gran exposició, perquè dic gran, perquè realment vaig posar molt en material, i vaig fer una instal·lació amb nardels, amb pèl·lets de plàstic, no? Que, i ara ja estic treballant amb l'escultura, amb pèl·lets, i ara estic fent ceràmica. Aquest any he començat ceràmica i començo a, d'alguna manera, buscar un material que m'ajudi a posar el plàstic, a encapsular el plàstic, i també fugir una miqueta del plàstic, no? M'encanta treballar la terra perquè t'arrela, no? Té un poder. Això són planxat, pèl·lets d'aquests tan famosos que hi ha a les platges, com que som un gran complex petroquímic, refinem, produïm la matèria prima del plàstic, qualsevol objecte està fet amb aquestes boletes, perquè per posar dintre del motlle s'ha doncs, de fer així. I arran d'això, també, de veure tot aquest residu, que és tan difícil de caçar, vam proposar, a través de la platja llarga, ser una platja llarga, vam proposar un mecanisme recollidor de nardels que els alumnes de tercer d'enginyeria mecànica han realitzat, han fet el disseny. És un mecanisme amb 2 tipus de cribatge que va rodant, va espitjant i va colant, diguéssim, la part superficial de la sorra i queden els pèl·lets. Ara l'estan desenvolupant a l'Institut Pere Martell, l'estan construint. Uf. Si tot va bé, a finals d'any el tindrem a l'associació i podrem... Sí, bueno, és una de les moltes iniciatives... No, a poc a poc, no? Qui pot anar bé i... Posar el granet de sorra, està no? Està molt de moda veure uns tambors, no? Els tambels. Sí, és veritat. Sí. Molt bé. I... Escolta'm, Jordi, tenim aquí una mica l'uniforme d'aquest plàstic Hunter. Sí. Creus que és important empoderar-se d'aquesta manera, a vegades, darrere d'una disfressa per... Pues aquesta sensació de poder, però sobretot de credibilitat, no? De doncs, que estem fent una feina molt seriosa i molt responsable. Doncs, simplement només, quan tu estàs recollint a la platja, a vegades quedes com el rar, l'estrany. O la gent diu, què fa aquest, què fa aquell, què agafa? Molta gent mal pensa. Està agafant cargols, coses naturals per casa, per fer alguna cosa. No. Llavors, una disfressa et dona aquella... gira la truita i et dona aquell poder. A part, també, doncs, es fa el que et deia, no? Tothom veu i que la teva tasca és extensible i arribes també pedagògicament doncs, a la canalla, que és molt important. Escolta, explica'm una mica aquesta tasca que fas també amb la canalla. Ara i, vaig aquí, sí, perquè aquí hi ha una feinada darrere. He fet llibretes, també. Aquestes són les llibretes que me les construeixo jo. Me les coso jo, aquest és el cosit japonès, sé fer diversos cosits, i aquí doncs, sempre desenvolupo, tinc com a 100 llibretes, vaig iniciar la tasca d'il·lustrador el 2004 i sempre m'acompanyen, no? I sempre de fet, abans d'aquí he tingut el Jordi, he fet una obra d'art en un moment. Si voleu, ensenyo, perquè és que és veritat, l'hem tingut res 10 minuts i mireu quina obra d'art ha fet aquí en un moment. Aquí a fora la fresca, al campus, he pogut realitzar aquest dibuix de la ciutat amb una mica d'antropomorfismes i 2 cervells caminant, CRAI, campus dins la ciutat, entrevista al TAC 12, 31 de maig. I és un dia a dia constant, és un diari. I aquí ha desenvolupat doncs, la meva obra i part de l'artivisme també. I aquí veiem aquesta, que és la disfressa d'aquest any i que la tenim aquí. Molt bé. Fuig una miqueta dels cànons tan clàssics que vaig iniciar fa uns anys amb el superheroi aquest. I sobretot també, des d'aleshores m'he acostumat a portar sempre una ampolla... Allò d'aquests gestos, metàl·lica, no? Metàl·lica. Que... Així no cal... Generar gestos més plàstics, de, no? Una ampolleta per beure aigua, doncs no, no. Acostumem-nos a portar el nostre cantimplora i no... No hi ha cap marca, eh? Això és el meu, QR. El podeu escanejar i, si no, el podeu seguir a les seves xarxes socials. Jordi, per acabar, escolta'm, quin missatge hem de donar a la gent per crear una mica més aquesta consciència social que tu, amb el teu art, però també amb les teves accions, doncs ajudes a fer? Bé, bueno, jo la tasca la treballo sempre des d'una vessant artística. Per el que t'he dit abans, que per transformar, per canviar la societat, perquè tothom tenim aquest poder i és una llàstima no aprofitar-lo. Aleshores, jo el que recomano és que si en som conscients ja i de que som un pol de producció a tota Europa
que a més de tenir el focus ara molt posat, doncs, recomano doncs, que hi hagi més sensibilitat, que la gent s'organitzi més, facin més clean ups, que es diuen, trobades de neteja, i d'acord, potser no acabarem amb tot, però com a mínim aquesta força que hi posarem ens sentarà bé i serà extrapolable a altres col·lectius, a altra gent, a altres llocs, i farem alguna cosa, perquè el que no podem fer és estar prenent el sol al costat de tanta porqueria. Escolta, Jordi, moltes gràcies. Gràcies per apropar-nos al teu art, també la teva història i també els teus superpoders avui aquí al Som-hi. Moltes gràcies. Molt bé, a vosaltres. Res, nosaltres avui arribem al final del programa, ho fem amb força i energia, però també amb un missatge potent, sobretot per generar consciència. Aquí al Som-hi també nosaltres posem el nostre granet de sorra. Ens retrobem ben aviat. Adéu.